Bon dia a tothom, sóc el Miquel Obuntero. Aquest és el primer vídeo d'aquest nou canal que avui estreno i que us parlaré de tecnologia i de Linux. Sobretot la cosa va de Linux. I avui, per fer el meu primer vídeo d'aquest nou canal, com he dit, em trobo a la vila de Prades, al Baix Camp, un poble que m'encanta, que m'agrada moltíssim, que vinc molt sovint. I si algú és de Prades i em vol saludar, fer una salutació, doncs estaria molt bé. Això està molt a prop de Reus, estem al Baix Camp. Crec que des d'aquí a Reus en 45 minuts s'arriba en cotxe, més o menys. Tarragona uns 50 minuts. I d'aquí al monestir de Poblet, que està al costat de l'Espluga, de Francolí, encara més a prop. Res, mitja horeta de cotxe. I ara estem a la tardor i hem d'anar una mica abrigats. Però aquí a l'estiu s'està de conya. Estem a quasi 1.000 metres d'alçada sobre el nivell del mar. I un cop ja us he dit 4 dades d'aquesta fantàstica població que m'encanta. Jo sóc un enamorat de Prades. Mireu quines cases més guapes. I avui hi ha bastant de gent. Avui és Tots Sants, no, Vicky? Avui, sí, no? Clar, ha vingut molta gent de fora. Alguns altres dies que he vingut per aquí s'està una miqueta més tranquil. Però bé, cap problema. Mira, saluda. Doncs Linux, no? Hem dit que parlaríem de Linux. Amb aquest canal aniré ficant vídeos de Linux. Tinc altres canals, potser si dic Miquel Obuntero i busqueu a les xarxes, trobareu al YouTube que tinc un canal amb el qual, en aquell canal parlo en castellà, amb aquest parlarem català, així hi ha una miqueta de varietat. I al TikTok també tinc un altre canal, no sé si també és Miquel Obuntero o Miquel Ubuntu. Sabeu per què? La meva primera distribució de Linux, el 2006. Algú la recorda, el nom? A veure qui és capaç de dir-me allò que diuen el nickname, o malnom, o apodo, o nombre de fàbrica, o digue-li com vulguis. De la del 2006, del juny, la 6.06. A veure qui sap dir-me... Oh! Què posa aquí, Vicky? L'obrador. Però això és del Tullet de l'Espluga, no? Ah, del fill de Cal Tullet. L'obrador. Aquí fan unes coses boníssimes. Ara li preguntarem si ens deixa filmar per dintre, però primer demanarem permís. Abans d'entrar, és un minut, Vicky. Acabo de seguida i anirem a casa a veure el Linux. Avui, com que és el primer vídeo que faig d'aquest canal en Linux, us ensenyaré alguna cosa molt fàcil. Per aquella gent que dius, què es pot fer amb Linux o què no es pot fer? La gent, alguns ho ha escoltat anomenar, però no saben ben bé què és això del Linux. Us ensenyaré les coses més bàsiques. Amb una distribució de Linux, qualsevol, sempre en tinc unes quantes a l'ordinador, us mostraré que té navegador Firefox com podeu tindre al Windows, un paquet d'ofimàtica, no serà el de Microsoft Office, però serà compatible. A més, veurem el Microsoft, el de Linux, com dir-li que els documents siguin compatibles amb Microsoft Office. Només us ensenyaré això i alguna coseta més que diguem que serien molt bàsiques. Ui, quines runes més guapes. Un moment, sisplau. A veure si em puc girar i veiem aquestes runes en restes del castell de l'església de Sant Miquel. Cony, Sant Miquel. Hi haurà un Sant Miquel Obuntero? Ho tinc a la meva esquena. Si veniu al poble, doncs, pugeu a fer una ullada. Hi ha unes coses molt curioses per tota la vila. Han ficat com uns, anava a dir cartrons? No, és un material més resistent, evidentment. Amb imatges, fotografies antigues i, a més, hi posen un escrit explicant qui era del poble i amb coses curiositats. Ja ho veieu, sóc un enamorat de Prades, Jo sóc de Barcelona, perquè em aneu coneixent una miqueta. Vaig néixer a Barcelona fins als 18 anys, vaig anar a viure a Tarragona, he viscut a Vilafranca del Penedès i altres llocs. I Catalunya és collonuda, tenim mar, tenim muntanya, ho tenim tot, no necessitem res més. I ara pararé la filmació, la gravació, i li diré al del Tullet si puc fer una breu gravació de les seves instal·lacions. I a casa us ensenyo una cosa molt bàsica de Linux perquè els que no coneixeu anem veient que és una cosa molt fàcil, d'acord? Vinga, fins ara.
Ja som a casa, aquí amb una distribució de Linux. Avui he triat Zorin, perquè no fa ni un mes crec que van treure l'última versió, Zorin 18, però el que us ensenyaré avui ho podeu utilitzar en qualsevol altra distribució de Linux. Bàsicament hem comentat que veuríem què són les coses bàsiques. Les distribucions de Linux que jo acostumo a utilitzar són derivats de Debian o bé derivats d'Ubuntu, la majoria, o de Debian. Llavors, quasi totes sovint tenen aquí, on veieu el ratolí, una tecla de menú. Bueno, normalment aquesta tecla, perdó, això que anomenen barra d'estat, acostuma a estar baix. Sobretot Zorin, que intenta semblar-se més a Windows, o diuen perquè pels que venen de Windows que els hi sigui més fàcil, i normalment això ho trobareu aquí sota, ¿vale? Deixem això aquí en un costadet. Llavors, si premeu la tecla de menú, doncs, la majoria de distribucions acostumen a tindre un menú d'aquest tipus, que és molt fàcil d'utilitzar, no? Si premeu internet, doncs aquí tindreu els programes d'internet. Navegador web, un client de correu, Steam de jocs, que es descarreguen d'internet, el Telegram i el WhatsApp, per si voleu xatejar utilitzant l'ordinador per tindre una mica més d'ergonomia amb el teclat, d'acord? Si tirem enrere, doncs, jocs, si tirem enrere una altra vegada, gràfics, etc. D'acord? El que passa que a mi la barra aquesta m'agrada tindre-la aquí dalt. I com veieu és molt fàcil. Simplement això que diu que bloqueja el tauler, bueno, aquí ho han traduït com a tauler, jo li dic barra de programes, no sé, bueno, el nom és, crec que és una menys. Ah, per cert, també pot anar vertical. Si teniu una pantalla apaïsada i l'espai superior no el voleu, diguéssim, el voleu aprofitar al màxim i per els costats amb una 16x9 teniu més espai, doncs la podeu posar en un costat, però a mi m'agrada aquí dalt, a gustos colors. Això és perquè veieu una miqueta que Linux té certa facilitat. Per cert, mentre us ensenyo el navegador de fitxers, comentar una cosa. Quan estava a Prades, el que seria l'Outdoor, o digueu com vulguis, he comentat que volia entrar a l'Obrador, que són, diguéssim, de Cal Tullet, de l'Espluga de Francolí. I anava a entrar a comentar-li, i quan he entrat a dintre, és que era dissabte, quasi l'1 del migdia, l'aparador interior estava pràcticament buit, no li quedaven res, no hi havia coques, no hi havia un munt de coses, i no feia goig. I llavors no li he dit res, m'he callat, hola, bon dia, he agafat una barra de pa i he marxat, perquè ho tenia pràcticament buit. I la veritat és que quan tenen l'aparador ple de producte fa molt de goig. Llavors m'he callat, no li he dit res, i dic, mira, un altre dia que pugem a Prades, anirem més aviat i li diré, escolta, em puc filmar a l'interior, que es vegi tot el producte, que faci goig, no? Perquè si no tenien res, doncs perd la gràcia, no? A veure, què més podem fer per aquí? Clic amb la dreta, còpia, clic amb la dreta, enganxa. Bueno, és perquè veieu una miqueta com funciona el tema de les finestres, que és molt fàcil, mentre us explicava aquesta petita anècdota de l'obrador a Prades. Ja anirem un altre dia. Llavors, navegador d'internet, mira, aquí tenia el Dropbox, que estava pujant i baixant cosetes. Bueno, doncs aquí, jo què sé, podeu ficar com a qualsevol ordinador. Hi ha algú que m'està tocant els collons amb el WhatsApp i a més sé qui és, sap que estic gravant i m'està enviant WhatsApps. Helena, no te penso contestar al WhatsApp, tu ja saps qui ets. I aquí, no sé, en lloc del... Jo sempre utilitzo, en lloc del Google, el DuckDuckGo. Bueno, coses bàsiques d'un ús de l'ordinador doncs seria el navegador d'internet per buscar coses, no? O no sé, mira, tinc curiositat de restaurants. Ui, què passa? Que se me'n va el teclat. Restaurants a Prades. A veure què surt per aquí. Bueno, un ús normal d'ordinador. Hem comentat que miraríem una miqueta l'ús més bàsic d'un usuari bàsic. Mira, restaurants de Prades. Doncs
Doncs n'hi ha uns quants, N'hi ha uns quants. Mira, vaig a silenciar el mòbil que m'està tocant els collons. Així ja almenys no l'escoltaré. Bueno, això seria un ús normal. Hem comentat lo del tancau tot. Ja per acabar, per veure una miqueta. Aniré fent vídeos explicant coses més interessants, no? Ara estic fent coses molt bàsiques, no? Com canviar el fons de l'escriptori, hem vist el navegador de fitxers, veure l'ús de l'internet i per acabar ofimàtica, el paquet de l'Office, val? Veureu que s'assembla bastant al del Microsoft Office, però aquí pots crear... A veure... Ara. Ostres, tu, això és nou per mi. No havia vist encara l'Office amb el fondo negre. Hosti, deu de ser perquè com que tinc personalitzat a l'escriptori, que a partir de certa hora, no sé quina hora és, que es posi més fosc i tal, igual també ho adapta. Això no ho havia vist encara. Que curiós. Bueno, tenim un document de text i, bueno, doncs fitxer. Aquí tenim DESA, ho guardarem aquí. Això encara no se m'ha traduït, ho he de canviar. Tinc imatges, música, documents, li podíem donar un nom, prova, i guardar-ho, val? Després també tenim aquí exporta directament a PDF. Això és molt útil perquè avui en dia l'exportarem com a PDF, exporta. És molt útil el del PDF, val? Ara, si espera, tanquem això i anem per aquí amb el navegador de fitxers. El puc obrir des d'aquí o també des de la tecla d'inici i anar a buscar per aquí el navegador de fitxers. Si anem aquí a documents, hauria d'estar el de prova, PDF, que és aquest d'aquí, i si l'obro ja se m'obre automàticament amb un lector de PDFs que té aquesta distribució de Linux. Me'n podia instal·lar un altre, aquest és bastant bàsic, però bueno, funciona, bé? Aquí tenim el document de PDF, anem a minimitzar-ho, que es quedarà aquí minimitzat, i per aquí hauria d'estar el títol, em sembla, que no li he posat títol, el que seria el document de Word, vale? Ah, doncs no és aquest, no era el de sin títol, doncs bueno, mira, tanquem, no sé quin nom, era prova, no? Potser, espera, és que igual ha quedat... Ah, és que m'ha quedat aquí amagadet i he hagut d'apartar la càmera. Fixeu-vos en l'extensió que posa ODT. ODT és l'extensió pròpia del paquet aquest del... A veure com es diu, és que no recordo si era l'OpenOffice o el LibreOffice, que n'hi ha dos. A veure, ofimàtica, LibreOffice. És molt semblant al de l'OpenOffice. Vale? Té una extensió pròpia, però si aquests documents els voleu compartir amb algú de Windows que utilitzi Microsoft Office, ja per acabar el vídeo, jo us recomanaria que aneu aquí a les preferències. Un segon. Bé, vaig haver de fer una petita interrupció quan estava mostrant-vos això de l'OpenOffice. Vaig tallar la gravació i ara l'he reprès, vaja. Aquí hi ha un tall amb el vídeo una mica brusc. Us volia mostrar el format compatible d'un document de Word, bueno, el que sigui. Hi ha dues maneres de fer-ho. Si voleu compartir els documents fets amb el LibreOffice per a altres persones que utilitzin el paquet Microsoft Office, d'acord? Hi ha dues maneres. La primera, perquè la meva recomanació és que deixeu els documents amb el format del LibreOffice, que és més compatible i per mi funciona millor. Vale? Llavors, simplement fas aquí DESA, sense títol. Fixeu-vos aquí baix, on estic bellugant el ratolí, el format és amb l'extensió ODT, que és el que utilitza per defecte LibreOffice. Si ocasionalment, perquè és ocasionalment, vols compartir un document amb algun amic que utilitzi Microsoft Office, podeu obrir aquest desplegable i triar una de les opcions que trobareu per aquí. Per exemple, document de Word 2010, que és el DOCX, el docs aquest, vale? Simplement fent així,
endreceu el document i et diu aquest document no es pot deixar en format fitxer document de Word perquè té marcat això. Bueno, ho desmarquem i et recomana que utilitzis el format propi, no? Però tu dius, no, jo vull utilitzar el del Microsoft Word. Doncs feu així i ja està. I aquest document ja el podeu compartir amb qualsevol persona que utilitzi el de Microsoft. Això és per un ús ocasional, si és de tant en tant, i el teu millor guardar-ho amb el format ODT propi de LibreOffice. ¿Vale? Dit això, si tu em dius, no, és que jo és per treballar i tots els documents que faig els enviaré a algú que tingui el paquet de Microsoft Office. I si és per tots els documents, dius, bueno, doncs ho podem fer a l'inrevés, que per defecte utilitzi el format de Microsoft i ocasionalment ho podríeu fer al revés. Com es fa això? És molt fàcil. Aneu aquí dalt, on veieu el ratolí, eines. Us desplaceu, he d'apartar la càmera. Aquí a la dreta veieu que diu opcions. I aquí a opcions era la pestanya general, o no, perdó, aquesta, carrega IDS, on veieu el ratolí, veieu que aquí diu carrega ODS, despleguem, aquí sí que és general, ¿vale? Això ho tinc amb una guia de Linux que us ensenyaré un altre dia. Aprofito a fer una mica de spoiler per un proper diumenge Linuxero. Us mostraré una guia que tinc publicada al Wikilibres d'ús de Linux i explica això entre altres coses, ¿vale? Però això serà per un altre dia, ara he fet una mica de spoiler. Bé, aquí veiem que els documents de text, tipus de document text, per defecte ho deixa com a ODT. Desplego aquí i podeu triar doncs, aquest format, per exemple, no? Plantilla de Word. I li donem aquí baix, aplica. ¿Vale? I això també ho podríem fer en lloc dels documents de text o, a més, per exemple, fulls de càlcul, que també té el seu propi format al LibreOffice, canviar-ho i dir-li que sigui compatible doncs, Excel 2007, no sé si n'hi haurà algun més, no? Bueno, que sigui compatible amb el paquet d'Office, aplica i per acabar potser també les presentacions, que té el seu propi format, el voldríeu canviar potser, a veure quin podríem... Aquest, no? PowerPoint 2007 PPTX. Aplica, d'acord. Ara què passarà? Que cada vegada que feu un document de Word, quan li dieu fitxer anomena IDS, fixeu-vos que l'extensió ja és de Microsoft, ja no és el propi de LibreOffice, veus? L'extensió és el docx, que és la de Microsoft, si sovint ho compartiu amb persones que utilitzin aquest altre paquet. Ara, si per alguna cosa un document propi, dir, mira, me'l vull guardar amb el format propi del LibreOffice, que sé que és més compatible en diferents versions, això ho comentaré ara, podríeu obrir aquí i utilitzar, a veure si el veig, el format propi, veus, l'ODT, que és el format propi de LibreOffice. ¿Vale? Espero haver sigut prou clar. Si teniu algun dubte, pregunteu. Ara cancel·lo això. I comentar-vos. A mi això m'ha passat a la feina. De Microsoft Office tindre un document molt antic que el guardava pel motiu que fos. Això m'havia passat fa anys, I aquell document amb el mateix Microsoft Office, amb una versió nova, no poguer-ho obrir. Això a mi us asseguro que m'ha passat i és molt emprenyador. Amb LibreOffice no m'ha passat. He tingut documents molt antics, he anat actualitzant la versió de LibreOffice o de l'OpenOffice, que són dos semblants, i he pogut obrir el document tranquil·lament. Llavors, em dona més tranquil·litat, més garantia. Vale? Pues ja estem acabant el vídeo. Tanquem això i per acomiadar el vídeo, dir, si no ha quedat clar el que he explicat de l'Office, pregunteu. Si teniu alguna suggerència per un proper diumenge Linuxero, doncs accepto qualsevol tipus de suggeriment. Dius, m'agradaria saber si això que faig en Windows ho puc fer amb Linux, o com es faria això, o quina versió de Linux o quin sistema operatiu de Linux em recomanes per a aquesta tasca o per a aquella altra. Qualsevol idea que m'aneu donant, doncs l'aprofitaré per fer més
més diumenges linuxeros, d'acord? Estic obert a qualsevol proposta, sempre i quan arribi als meus coneixements, i si no, ja intentaria assessorar-me. Espero que us hagi agradat el primer vídeo d'aquest canal. En principi crec que és bastant senzill. Anirem pujant el nivell, d'acord? Doncs vinga, una abraçada a tothom i adeu. Fins la propera. Apa, adeu. Wow, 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 wow.